Anar-se'n a dormir és la desconnexió per excel·lència del dia. De totes és la més important, ja que és la més reparadora i ens prepara per l'endemà. Hom creu que estar dormit o despert és com un interruptor, sí o no, però adormir-se és un procés gradual. El cervell es va adormint per blocs. Un bloc redueix la seva freqüència d'ona, és a dir, es comunica d'una forma més lenta. I els blocs pròxims, per simpatia, comencen a reduir la seva velocitat. Quan hi ha molts blocs transmetent a baixa velocitat, també baixa el nivell de consciència. I les neurones de les zones adormides comencen a no atendre la informació que ve de l'exterior. Quan dormim, no escoltem els sons de fora. Els sentits envien la informació al tàlem, que és el centre de control sensorial del cervell i es troba en la part límbica. El tàlem envia la informació al còrtex, a la part racional, però aquest no contesta. S'ha blindat a l'exterior. Llavors, imaginem que vas a dormir amb molt d'estrès. Les diferents zones del cervell es van apagant, però a l'arribar a una part molt activa, aquesta no s'adorm. No actua per simpatia i no propaga les zones lentes. Això fa que es produeixi una reacció contrària, activant de nou les zones que ja estaven emetent ones de calma. Et sona? Adormir-se és com deixar-se envair per ones de baixa freqüència que es van propagant pel cervell. És per això que és molt important preparar-se per anar a dormir, dissenyar amb cura els passos i, sobretot, anar posant la intenció de deixar anar els pensaments del dia i centrar-se en una àncora per anar conciliant el son. En les pràctiques que et deixaré veuràs que et demanaré que dirigeixis la teva atenció a la respiració o al cos de diferents maneres. I respecte al pensament, que passi, que es dissolgui, sense bloquejar-lo i sense entrar a valorar-lo. D'altra banda, prendre alguna cosa calenta com una infusió de valeriana, passiflora, rosella o melissa pot ajudar. I el nivell visual també és important, que l'ambient sigui de llum tènue, almenys una hora abans d'anar-se'n a dormir, evitant les pantalles de tot tipus i si les has d'emprar sí o sí, que sigui utilitzant un protector de llum blava o unes ulleres que la filtrin. I el volum, cada cop més baix. Posa atenció plena quan et rentis les dents, quan et poses el pijama i també atenent al coixí, matalàs, llençols i mantes. Pren-te el teu temps per tal d'acomodar tot això. I el més important, acomiadar-se del dia. Acomiadar-se d'aparells, llums, endolls, ràdios, televisors, ordinadors, mòbils, dir-los adeu, apagar-los. Fins demà. Per avui ja està. Gràcies. Demà serà un nou dia i ara toca descansar, i això els ho dius a ells o t'ho dius a tu, com tu vegis. En la tradició tibetana, els monjos solen buidar les seves tasses abans d'anar a dormir. Les deixen cap per avall al costat del llit. Mai estan segurs de despertar-se l'endemà i necessitar-les de nou. Ells plantegen l'anar-se'n a dormir com una petita mort. Cada vegada que van a dormir s'acomiaden, com preparant-se, assajant cada dia per al dia en què de veritat sigui l'últim en què es fiquin al llit. Ells deixen anar la vida, nosaltres podem conformar-nos amb deixar anar el dia. Les 3 meditacions que et deixo són dormint amb la teva respiració, dormint amb les teves sensacions i dormint amb la terra, l'aigua, el foc i l'aire. Et proposo que les escoltis al llit, col·locant-te al principi cap per amunt, i quan ho sentis, posa't de costat. El cos de costat és quan més descansa, quan més es neteja.